és prou ample, i deixeu que canti meravelles aquesta escriptura filla dels jocs dels pares, que pensaven que ningú els veia jugar metges a la nit, del destape, de les calces transparents de nylon que raspa esplendorós, de càustica i religiositat, i de les revistes amb portades plenes de pomes i melons que cridaven des del quiosc com bandolaires fascinadores de bolets, que el sexe ja no és pecat ni cucafera, que el plaer ens fa bé, ens fa molt bé, i per sentir-ho només cal saber allò que tenim entre les cames. Han passat molts anys i moltes pel·lícules porno per apaivagar ardors i batalles davant dels nostres ulls assedegats d'ensat. I ja ho sabem tot, ho volem tot. Però que algú m'expliqui, si us plau, què us passa ara que si escric mugró, pluja daurada, cony, trempera, parrús, cigala, pelar-se-la, em mireu com si m'hagués de rentar la llengua amb el sabó de les nenes maleducades. Un parell meu